La manera més bàsica d'afegir referències a Zotero és fer-ho manualment. Per fer-ho tenim dues opcions. Des del menú Fitxer, opció element nou, i des d'aquí triem la plantilla del document que volem emmagatzemar. O bé des de la icona Més i triem l'opció en qüestió. En primera instància ens sortiran les plantilles més habituals, però si pulseu a sobre de l'opció Més, obtindreu totes les altres opcions. Un cop hagueu seleccionat la plantilla, podeu omplir els camps amb les dades de les referències que voleu deixar a Zotero.